normal. En els últims dos mesos, les precipitacions al Vallès Oriental han estat mínimes. Aquesta manca de pluges està provocant que l'estat dels boscos i els embassaments se n'estigui ressentint. El nivell dels pantans se situa a dia d'avui en el 71%, quan ara fa un any, en aquesta època, era del 96%. Davant aquesta situació, es recomana augmentar les mesures per evitar incendis. Des dels bombers voluntaris de Sant Antoni de Vilamajor, s'aconsella no encendre cap tipus de foc com està tot molt sec, eh, els boscos, la gent que va d'excursió, la gent que va a fer picnics, eh, campistes, inclús la gent de les urbanitzacions que fa barbacoes, estem tocant un risc semblant a la campanya forestal. O si sigui, Avui en dia, a l'hivern, Eh, pot haver-hi un, un guif, que és un gran incendi forestal, com podia haver-hi fa cinc anys a, a Plestiu. Si la situació de sequera no es reverteix, caldrà parar també especial atenció durant la Setmana Santa, donada la major afluència de persones al bosc.